Aquest nou govern, aquesta nova etapa que ha prioritzat les polítiques socials i tota una sèrie de prioritats que per Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa eren primordials. Entre elles les polítiques socials, evidentment també les polítiques de salut, tant a nivell participatiu com a nivell d'equipaments pels barris, per la gent de la nostra ciutat. Ha estat un pas molt endavant i hem de seguir treballant encara així la resta del mandat. Durant aquest any que el Ricard Gomà ha assumit la presidència del grup municipal i de fet durant aquests 2 anys de mandat, està clar que Iniciativa ha continuat treballant perquè els compromisos que vam adquirir amb la ciutadania de Barcelona es convertissin en polítiques i en accions de govern de la ciutat. Això ha estat així i a més ha estat així especialment en el terreny de la política social del nostre Ajuntament que lidera el Ricard Gomà amb les polítiques d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida. Bé, jo no faré una valoració millor de la que ha fet el Ricard Gomà, per tant està clar que la contribució del paper d'Iniciativa dins de l'Ajuntament de Barcelona ha fet que l'Ajuntament faci un gir clar a l'esquerra en polítiques socials, en polítiques de proximitat i en polítiques també d'apropament als barris, també pel que fa als temes urbanístics i per tant felicitar-nos d'aquesta contribució i aquesta voluntat de continuar mantenint-nos en aquesta tasca dins l'Ajuntament de Barcelona. El Ricard Gomà encarna perfectament el gir social i ecològic cap a l'esquerra que està fent l'Ajuntament de Barcelona a proposta d'Iniciativa Verds. El seu discurs és un discurs coherent, convençut i perfecte per liderar aquesta coalició a la nostra ciutat.